Els nòduls tiroïdals són agrupacions de cèl·lules tiroïdals formant nius o conglomerats que donen lloc a la formació d'un eh, doncs, tumor. Aquest tumor pot ser benigne, i parlem de nòduls tiroïdals benignes, o pot ser maligne, i aleshores parlaríem de càncer de tiroides. Quan hi ha molts nòduls benignes, parlem de goll multinodular. Els nòduls tiroïdals és properament una de les patologies endocrinològiques més freqüents. Podríem dir que al llarg de la vida, en torn al 10% de la població tindrà algun nòdul tiroïdal. És més freqüent en dones que en homes i eh, podríem dir que el, un de cada deu nòduls serà maligne i nou de cada deu seran nòduls benignes. No es coneixen ben bé quines són les causes, sabem que pot haver una certa predisposició familiar i sabem que les dones tenen amb més freqüència nòduls tiroïdals. També sabem que la manca d'ingesta de iode és una causa que augmenta la probabilitat de que tinguem nòduls tiroïdals i goll. Els nodes tiroïdals poden ser asimptomàtics. El més freqüent és que si una troballa, quan nosaltres mateixos ens, ens palpem, no? o ens passem la mà pel coll, o el nostre metge ens faci una exploració, o bé ens fan una prova d'imatge que ens detecta aquest nòdul sense que nosaltres sapiguem que el tinguéssim. Quan aquests nòduls són més grans, és més fàcil que puguin aparèixer símptomes. Entre els símptomes més freqüents és la sensació doncs, de, de molèstia, d'operació, una mica de pes, sobretot quan estem estirats a damunt del llit. En alguns casos doncs, pot produir, produir una tos irritativa, un carraspeig. Si està en contacte amb l'esòfag i la preta i el nòdul és molt gran, pot donar molèsties a l'engollir, amb sensació d'ennuegament i en algunes persones també pot produir alteracions de la veu per tu estar en contacte amb el nervi que va cap a les cordes vocals. Els nòduls tiroidals sovint no necessiten cap tipus de tractament, especialment en aquelles persones que estan asimptomàtiques i el nòdul és petit. Quan el nòdul és molt gran o dona molèsties és quan plantegem el tractament d'aquest nòdul tiroidal. Aleshores, una de les principals proves que fem servir és l'ecografia amb la punció del nòdul. Aquesta punció ens ajuda a decidir si aquest nòdul és benigne o és maligne. Si aquest nòdul és maligne, el tractament idoni és la cirurgia i extipar la glàndula tiroides. Si el nòdul és benigne, el que farem és un tractament específic en funció de les altres característiques, de la mida, les molèsties, etcètera en les persones en les que considerem que s'ha d'operar aquest nòdul tiroidal i prefereixen no operar-se, o bé en persones que hi ha alguna contraindicació mèdica per a aquesta cirurgia, una de les opcions de tractament que els hi podem oferir és el que s'anomena ablació percutània del nòdul tiroidal. Què vol dir això? És un procediment que introdueix calor dintre del nòdul, cremant l'estructura interna del nòdul i permetent a la llarga una reducció de la mida d'aquest nòdul. Les recomanacions d'estil de vida per a una persona amb nòduls tiroïdals són similars a les de qualsevol altra persona. Potser a nivell de dieta el que recomanem és que una ingesta adequada de ioda amb una porta adequada a través de la sal iodada, peix, marisc, fruita, verdura i lactis, que són els principals aliments que contenen ioda a una persona que li acaben de diagnosticar un adult tiroidal li diria primer que és una situació molt freqüent i probablement molt infradiagnosticada perquè sovint el diagnòstic és casual per una prova d'imatge i a vegades, doncs, com que molts nòduls són petits, si no ens fem cap prova ni no sabem que tenim un nòdul i el tenim. Eh, probablement el, el temor més gran d'una persona quan li diagnostiquen un nòdul és pot ser càncer, Evidentment, la nostra feina és diferenciar entre els nòduls benignes i malignes. Afortunadament, la prevalença de nòduls malignes és molt baixa. Només un de cada deu d'aquests nòduls serà eh, maligna i la nostra feina és, a través de l'ecografia, l'aspecte que té aquest nòdul amb l'ecografia i amb la punció d'aquest nòdul, eh, amb, amb una punció amb agulla fina, eh, valorar quin és el risc de que aquest nòdul sigui maligne o benigne i, en funció d'això, decidir si requereix tractament quirúrgic o no.